Només arribar al camp municipal d'Espoi d'en Rabassa, Pili Espadas ja es troba en la primera sorpresa. Les jugadores del primer equip l'esperen a la porta una hora abans del partit. Al vestidor li han dedicat un mural ple de fotografies dels 25 anys al club. La capitana romp a plorar. Molts de records li venen al cap. Mucha pasión por este deporte, por mi club y bueno, toda una vida, 25 años, aquí se dice rápido, pero bueno, me invade la emoción y el sentimiento de todo lo que he vivido estos años, de toda la gente que ha pasado por mi lado y mucha emoción y agradecimiento. Espadas intenta que el seu darrer escalfament sigui normal, però és impossible. Les llàgrimes i l'emoció tornen a brotar. La capitana surt al camp vestida de curt i l'espera un gran passadís de tota la seva gent. Els plors continuen quan rep l'ensenyador del club. I aquí la teniu, amb 44 anys, corrent per la gespa un quart de segle després del seu debut. Espadas tenia previst disputar pocs minuts el seu darrer partit, però l'esperit competitiu allarga la seva presència a l'11. El tram final del maig, amb 0-0 al marcador, és a punt de marcar. Minuts més tard, participa en la jugada que acaba amb gol del Collerense. Si la gespa de Cana Paulina fos natural, avui estaria ben regada per les llàgrimes de la capitana, que ha sortit del partit quan faltaven 10 minuts. Espadas penja les botes com a jugadora, però seguirà lligada per molts anys al club de la seva vida.